I ara els de l'APM també feu teatre? Sí. I què fareu? Un musical? Son de amores, amores que matan. Una comèdia? Un drama? És molt important. Va, fins quan ha de durar la broma, eh? APM Show. Compra les entrades ja i vine al Club Capitol. Entra a l'arome.cat i vine convidat per l'arome. Ole tu, ole tu.